Societats mercantils. Fins ara hem vist les societats personalistes i ara entrem de ple en el que són les societats mercantils capitalistes, és a dir, les societats per excel·lència, les que ocupen el gruix i les que heu de destinar tota la vostra, sobretot els vostres esforços. Comencem per la primera, per la societat de responsabilitat limitada. La societat de responsabilitat limitada està a mig camí, és capitalista, però està encara a mig camí amb les personalistes. De fet, el capital social només són 3.500,06 euros, és a dir, les antigues 500.000 pessetes. És a dir, és un capital molt pobre. Això què vol dir? Que depèn molt de les persones que la conformen. Per això es diu que encara té uns certs trets personalistes. A part d'això, aquesta societat mercantil ja no porta el nom de les persones, sinó que ja té un nom, diguéssim, que consti, un nom singular, només per ella, incompatible amb d'altres, que consta en el registre mercantil central, un nom de fantasia, acompanyat de les sigles SL o SRL, perquè en realitat és societat limitada o societat de responsabilitat limitada. Aquesta societat, com us dic, es constitueix amb un capital social mínim dels 3.506 euros i a partir d'aquí els socis han d'atorgar una escritura de constitució, és a dir, un document notarial dient qui són, com es diu la societat, quin és el capital que aporten, quin és l'objecte social, per aquells diners que aporten o capital que aporten, quantes participacions es donen de la societat i acompanyar els estatuts. Els estatuts són les normes de funcionament intern de la societat, que evidentment no es poden inventar de soca rel, sinó que estan recolzades en el que diu la llei. La llei de societats de responsabilitats limitades, que és de l'any 1995, amb alguna petita reforma, indica expressament tots i cadascun dels punts que han de contenir els estatuts, però que bàsicament són per al funcionament intern. És a dir, una altra vegada repetir noms, repartir aportacions socials, repetir o dir el domicili de la societat, dir quantes vegades es reunirà al cap de l'any, quins seran els seus òrgans, etc etc etc. Una cosa important de les societats de responsabilitat limitada, o de les societats limitades, és que el capital no està dividit en accions com en l'anònima. El capital són participacions socials. Per tant, no es representen, no hi ha títols valors. Quan un vol dir que pertany a aquesta societat, ha d'exhibir un contracte o un document mercantil, no privat, un document mercantil. Quan es constitueix aquesta societat de responsabilitat limitada, també, i en atenció a aquests trets personalistes que deia, es pot aportar diners o es poden aportar béns traduïbles en diners. No sé, aportar immobles o aportar mobles o aportar, no sé, des d'ordinadors fins a taules i cadires o llibres, etc. Tot el que s'aporti ha de tenir una traducció patrimonial. Per què? Perquè s'ha de traduir a diners, perquè els diners són els que es tradueixen en percentatge de participació en el capital social. L'avantatge també de la societat limitada envers de l'anònima és que per aquests trets que diem i per aquest poca exigència que es té en quant a capital, la llei també permet que siguin els propis administradors, els propis socis a l'inici, qui diguin quin és el valor d'aquests béns que s'aporten. És a dir, és responsabilitat de l'administrador de la societat, a atorgar preu a les coses. És molt fàcil, si un adquireix un camió i té la factura i està recent adquirit, el preu és el que diu la factura i no hi ha problema. Però amb béns usats o vells hi pot haver una certa discussió. Per tant, l'administrador ha de ser curós i ha de tenir molta compte amb no sobrevalorar ni infravalorar les aportacions que es fan amb béns. A part d'aquestes aportacions de capital per les que es donen unes participacions en la societat i per això els socis no són accionistes sinó que són partíceps, a part d'això, hi ha una circumstància que és de destacar, que és que els socis en aquesta societat poden tenir anexa a la seva obligació econòmica o la seva obligació d'aportació pecuniària, poden tenir anexa una obligació personal. Per exemple, és molt típic que s'ajuntin dues o tres persones que venen d'altres àmbits i que algun d'ells, per exemple, tingui pel seu compte
Imagineu-vos una fàbrica o qualsevol altre mitjà de producció. Doncs és molt fàcil que se li digui, miri, entres en aquesta societat, aquest és el teu capital social, però a més, t'has d'obligar a subministrar a la societat el producte que tu estàs fabricant a un preu X. Aquestes aportacions que tenen anexa aquesta prestació accessòria, es diu així, prestació accessòria, tenen un règim especial. Per què? Perquè aquestes persones són molt valuoses i les seves participacions no es poden transmetre com en altres lliurement. Per què? Doncs perquè no tothom té aquest plus, aquesta accessorietat que se li ha donat en aquesta participació. Doncs els òrgans de les societats limitades són la Junta General de Socis, no d'accionistes, de socis, ho destaco, i l'administrador. L'administrador o l'òrgan d'administració són els estatuts els que fan aquesta previsió de com s'organitzarà la societat. Normalment en els estatuts es diu i s'obre tot el ventall, per una sola persona, per dues persones amb firmes conjuntes o per dues persones amb firmes indistintes entre ells o per dues o més persones, i en aquest cas la llei obliga a constituir-se en Consell d'Administració. Dos o més persones, a partir de dues persones, és Consell d'Administració i prenen les decisions de forma solidària i de forma col·legiada per majories entre ells. Aquesta és la forma d'organització. A partir d'aquí, els drets i les obligacions dels socis, home, els drets de les obligacions capitalistes dels socis sempre són els mateixos. El primer i més important és el dret al repartiment dels beneficis. És a rebre beneficis en proporció al capital que s'ha aportat. L'altre dret que es té en les societats limitades o que té el soci en les limitades és el dret a la informació i el dret a la participació, però ara sí limitats. Limitats a què? Doncs limitats als documents comptables, limitats al que vagi a les juntes generals i limitats en quant a què és l'administrador qui posa a disposició d'ells el material que poden tocar. Això què vol dir? Que no tothom té dret. No tothom té dret. De fet, la llei diu que a partir del 5% de capital pot exigir a l'administrador que li exhibeixi els documents comptables que aniran després a l'aprovació de la Junta. No. Per tant, una societat de responsabilitat limitada encara té petites reminiscències, però també participa, evidentment, del fet de ser una societat capitalista i, per tant, és dret a guanys. Obligacions. Les obligacions dels socis són claríssimes. La primera és aportar tot el capital. A diferència després, com veurem de l'anònima, el soci té l'obligació d'aportar tot el capital a l'inici. En el moment de la Constitució ha de posar tots els diners o tots els béns en la societat. No ho pot demorar després. A partir d'aquí, l'altra obligació que té és el deure de fidelitat, el deure de no competir si és que està actuant per compte de la societat i el dret a ser escollit administrador de la societat. També els estatuts poden preveure un dret de transmissió de les seves participacions una mica acurat. Què vull dir? Doncs la gent quan inverteix en una societat, si no va bé, vol marxar. O si va molt bé, vol marxar també per treure'n unes plusvàlues. Doncs bé, són els estatuts, la llei ho preveu, però si no els estatuts, els que preveuen com es transmet, com un es treu de sobre aquestes participacions. Llavors, normalment, com que són aquestes societats encara enteses com a petites o controlables, doncs normalment el que es fa és que es fa una oferta prèvia als demés socis. Normalment diu, les transmissions de les participacions són lliures entre els socis, entre el soci, la seva família, els seus fills o la seva dona barra espòs, i per vendre a tercers s'ha de fer primer una oferta a la societat. I la societat, durant aquest període d'un o dos mesos, té dret a comprar amb caràcter preferent a un tercer. Però si no trobem un soci que compri, la societat pot comprar i després, de seguida, ha d'amortitzar aquestes participacions o les ha de passar als socis. Per tant, aquest és el marc de les societats de responsabilitat. La societat de responsabilitat limitada unipersonal és una espècie de les societats limitades que té a veure amb els socis que la formen. És a dir, fins ara, en les altres societats hem vist que necessitàvem per constituir-la dos o més socis. En la limitada no. En la limitada la podem constituir des de l'inici de forma unipersonal. És a dir, una sola persona física o jurídica pot constituir una societat.
Per exemple, Telefònica, abans de traspassar-se a Movistar, era propietat d'una sola persona jurídica. Hi ha moltíssimes. L'única exigència i la més important que es demana és que es publiciti. És a dir, en tota la documentació de les societats s'ha de posar societat limitada unipersonal. Per què? Perquè tothom té dret a veure que aquella societat depèn només d'una persona i el risc, si l'assumeix, és molt més clar o almenys dona més seguretat jurídica. Per tant, es pot constituir inicialment amb una sola persona o bé després de forma sobrevinguda. Imagineu-vos que tres socis, doncs dos, van venent i al final un dels socis es queda amb el 100% de la societat. Doncs bé, la llei li obliga a transformar-se en unipersonal i fer-ho i publicitar-ho. La societat limitada nova empresa és una altra modalitat de les societats limitades que va sorgir ara l'any 2003 i es va pensar per al govern com una possibilitat de crear societats per als petits emprenedors, per a la gent petita que començava, que ho tingués fàcil. Que ho tingués fàcil, que ho tingués econòmic i que ho tingués ràpid. I què es va fer? Doncs lo fàcil, que les societats es constitueixin igualment en el notari, com hem vist, amb les societats limitades i en totes les anteriors, però que fos el notari qui fes tota la tramitació. És a dir, és el notari qui fa la societat, és el notari qui ho envia online, és a dir, amb una xarxa que han creat privada entre els notaris i els registres mercantils, ell inscriu en el registre mercantil, ell mateix ho dona d'alta a Hisenda i de fet se li diu que el notari mateix ha de donar d'alta als possibles treballadors de l'empresa. És evident que el notari no està preparat per prendre aquestes decisions empresarials. En quant a quines decisions prendre, no en quant a executar les que se li diguin. L'avantatge de la societat limitada de la nova empresa, o que es veia com un avantatge, és que tenia una certa bonificació. En la pràctica aquesta bonificació s'ha quedat curta, s'ha quedat a mig camí i s'utilitza molt poc, poquíssim, se'n fan molt poques. L'altra cosa que es demanava en aquestes societats és que almenys inicialment el número de socis no fos inferior a 3 i no es volia que fossin socis per grans persones. Si passaven d'aquest número de socis ja s'havien de fer com a societats limitades normals. A aquestes societats també se'ls exigia que el capital social fos de 3.012 euros però que no passés de 120.202 euros com a màxim. És a dir, si travessava aquell llindar s'havia de constituir o bé com a societat limitada o bé com a societat anònima. És un projecte que ha quedat a mig camí, se'n fan, però se'n fan molt poques. Per què? Doncs perquè ara, avui en dia, les limitades, sense aquestes barreres, també funcionen ràpid, perquè també els propis notaris tenen accés a registres, tenen accés a Hisenda, i per tant aquesta celeritat que es demanava al fer les coses online es pot aconseguir per altres mitjans. I per què una societat de responsabilitat limitada? Hi ha algú que pren les decisions de si dono d'alta avui o dono d'alta el mes que ve, si dono d'alta un treballador amb quina modalitat, indefinit o no, i això, aquestes qüestions, el notari no les sap. Per tant, l'estalvi realment és molt poc. I com dic, els beneficis fiscals que es donaven són, com m'ho diré, com condonacions a curt termini que a la llarga després es cobren. Per tant, bueno, estan aquí, però no han complert la finalitat per les que van sorgir.